Bé, l'alfabetització digital es tracta de donar coneixements, donar formació a aquestes persones que no arriben a les noves tecnologies, no? Aquesta bretxa digital que es troba en molts de països, que és difícil trobar a Palma això. Jo quan vaig arribar no pensava que tindria un quart de coneixement, però realment en aquest curs hi havia una gran analfabetització digital, per això, perquè no havien utilitzat mai un ordinador, no tenien econòmicament eines per arribar, no? Bé, el que he vist amb aquest curs, ara no passaré amb això, el que he vist aquest dia és donant-lo, és que el bàsic és per arribar a les noves tecnologies és posar-te davant d'un ordinador i saber utilitzar, o sigui, les competències de manejar, adquirir competències d'utilitzar el teclat, el ratolí, la pantalla, o sigui, utilitzar Windows, Mac, el que sigui, el sistema operatiu, però conèixer com se tecleja, quines tecles tenim, el ratolí i tot això. Això és el bàsic per arribar a la web, al correu electrònic, tot això. Consistia en un temari que varen fixar prèviament, un índex de continguts, que després s'anà modificant. Jo ja us ho vaig dir, per segons destinataris que teníem, s'ha d'adaptar sempre. Moltes de les activitats que fèiem eren en funció de cadascuna, perquè no totes les persones no havien utilitzat mai un ordinador. Hi havia algunes que sí que l'havien utilitzat i havia de fer la classe adaptada per cadascun d'ells. Se va seguir els continguts així com varen dir, excepte algunes, com us he dit, per exemple, el Facebook com a xarxa social no s'ha pogut utilitzar perquè era un poc avançat per ells. Tot el que més s'ha canviat, se va canviar per Skype, per exemple, que no el teníem i s'ha agradat moltíssim això de la videoconferència gratuïta. Una passada. Major dificultat, us ho comentava ara, el del correu electrònic, tot el que era registrar-nos a una nova pàgina, el que era Dropbox, correu electrònic, tot això els costava molt dir, o sigui, diferenciar el que era correu electrònic de la contrasenya, de el que era un nom d'usuari, o sigui, això no ho duien molt bé, per això amb el quadernat que els va donar, pues, han anat apuntant tot i els he remarcat això és una direcció, això és una URL, això és una compte de correu electrònic. S'ha de diferenciar tot això, és el que més se'ls ha costat. El correu electrònic, encara que els hi ha costat, els ha agradat moltíssim, perquè ja duien aquí correus electrònics, els hi vaig dir, de la vostra família, hi havia aquí pares que els seus fills utilitzen les tecnologies dia rere dia i me deien, no, és que mi hija tiene correo electrónico. Pues du sa compte, la van agregar contactes i tot això i ja xatellen i amb el correu electrònic s'envien correus amb filles o amb els seus pares i tot això. O sigui, genial, el correu electrònic i Skype. Bé, aquí unes videoconferències entre ells, una meravella, sí, sí. Bé, jo ja us ho he dit, des del segon dia ja vaig veure una millora boníssima. Ells ja me deien, ai, i demà què farem, perquè això m'agrada molt i com se pot descarregar un antivirus, i com ja me demanaven més coses, jo els hi vaig dir, no sé si teniu el temari, però nosaltres farem tot això. Me voleu dir, voleu més cap aquí, més cap allà, voleu fer qualque cosa, i ja me demanaven ells tot el que havien escoltat per el carrer, però que no ho feien, o sigui, i dia rere dia que anàvem fent ells, els agradava més i me deien, pues al final hemos aprendido esto y mira que bé, no? O sigui, ells mateixos m'ho deien i segons els qüestionaris que han passat abans i després del curs.
Ja els he mirat i superbé. Motivar-los mitjançant aquests cursos, o sigui, no vol dir has de ficar-te en les noves tecnologies, no. Ells realment, com he vist que se motivaven, era estant aquí en el curs i tocant l'ordenador, ja ells mateixos se motivaven perquè els deia, ai, ¿sabéis que podéis mirar pel·lícules i sèries i la televisió en directe per internet? I això ja era com, ah sí, i ells mateixos se motivaven, però de tocar l'ordinador. Per això jo crec que la millor motivació es pot dur en aquestes persones a cursos d'aquest tipus gratuïts per a ells i que a través de toquetejar un poc l'ordinador veïn totes les possibilitats. O sigui, no hi ha més. Toquetejar i començar a provar-ho per veure la realitat, no? Tot el que tenim ara.